Unió de Pagesos s'ha mobilitzat aquest matí amb tractors i vehicles a Lleida, Tarragona i Vic. A la capital d'Osona, la marxa lenta ha finalitzat a la seu d'Hisenda, on han llegit el manifest en contra de l'augment de la burocràcia que ha de suportar la pagesia i també han exigit una resposta a la greu situació de sequera que posa en risc moltes explotacions. Principalment ens tenim moltes queixes per dir i per fer, però principalment ens en sortim per dos motius. El primer, per un excés de burocràcia que ens volen implementar a partir del setembre, que és el quadern aquí, que és el quadern integral d'explotació, que ens el volen fer obligatòriament digital des de Madrid, però des d'Europa només és com un, que tinguem l'opció de poder-lo fer digitalment, però també hem de tenir l'opció en paper. El sindicat denuncia que es vol posar en marxa el quadern integrat d'explotació sense tenir en compte la bretxa digital que pateix el sector. I és que la pagesia haurà d'informar mensualment de qüestions com els tractaments d'ús sostenible de fitosanitaris, fertilització, comercialització de collita i a punts de rec, entre d'altres. Llavors, des de Madrid se'ns exigeix que ho fiquem ja a partir del setembre. Gairebé tota la pagesia professional haurà de presentar tota la informació del dia a dia que treballem a les explotacions digitalment. I això doncs, no hi estem a favor, ja que és una cosa nova, les coses noves sempre costen d'engegar, i a més també demanem que sigui una cosa progressiva, que primer comencin per les grans empreses i en 4 o 5 anys vagin augmentant les empreses que hagin d'entrar les dades digitalment. Quan a la sequera, el sindicat denuncia la manca de planificació i la improvisació. A l'abril, Unió de Pagesos va fer arribar al govern de l'Estat un paquet de mesures per atendre l'emergència i denuncien que encara no hi ha hagut resposta. I llavors, per altra banda, també per el tema de la secada, per demanar que ens ajudin, que tinguem ajudes directes, perquè ja que sobretot la ramaderia extensiva i les vaqueries de llet estan patint molt per la falta de pluja, que no hi ha aliment als conreus, als camps. A Vic, una vintena de tractors han desfilat en marxa lenta des del Sucre fins a la seu d'Hisenda, passant pel carrer Verdaguer i la Rambla Hospital.